Tinc podcast. Un podcast que es diu així. Què et sembla aquest eslògan? Crec que és veritat sempre. Benvinguts a Barcelona, al Napalm, als estudis de Napalm sí. Rental, que no és perquè estigui brut, que es diu Rental, és perquè you can rent... Uau, m'ha fet molta gràcia aquesta broma, realment. És el meu tipus d'humor 100%. Benvinguts a Tinc Podcast, el tercer capítol de Tinc Podcast. Avui us parlarem de Tinc Enveja, el tercer capítol de Plats Bruts. Jo, personalment, no m'ha inspirat gaire aquest capítol per comentar coses. Estic d'acord, completament. Sí, jo també, de fet, volia comentar-vos, vosaltres que sí heu vist la sèrie completa, jo en el punt de capítol número 3 penso, no n'hi ha per tant, no? O sigui, com, està bé, però tampoc com per ser una sèrie mítica d'un... Per això parles del conjunt o parles d'aquest capítol en concret? Parlo fins ara. Fins ara penso, bé, A veure, sí, jo com a però... fiel defensora de Plats Bruts com la millor sèrie catalana mai en la història, t'he de dir que dona-li temps, no hi ha chance. Vale, però jo tampoc he vist ni Tidia, però Marlí sí. Cites està molt bé, també està Cites del top, em va agradar, em va agradar Cites està molt bé. Jo sempre seré un àvid defensor i per mi la millor sèrie de TV3, sense cap mena de dubte, és Les Tresines. Però una cosa, llavors per què fas un podcast de Plats Bruts? Perquè... Si no defenses que és la millor sèrie. La puta meva sèrie! Perquè Plats Bruts té una devoció la gent per Plats Bruts que... Jo, per exemple. Per exemple, no? Si no estaries aquí. I a part, ho explico una mica al primer capítol, però ho repassarem. La inspiració per aquest podcast va ser que estava escoltant un sobre els Simpson, que m'agradava molt, i em vaig plantejar que algú, no sé qui, potser un paio mulleres, anomenat Jaume, hauria de fer un podcast sobre els Simpsons catalans, és a dir, una sèrie mítica, amb humor molt frenètic, bastant avançada al seu temps, i que va batre rècords d'audiència fins i tot en reposicions. Té prediccions, Plats Bruts, també, de la societat, com els Simpsons, no? Los Simpsons predicen el futur. Té prediccions? Jo crec que podríem treure-les, Hem d'estar amatents. És una cosa que podem tenir en compte com a un tercer bloc del programa, no? Moments preferits, coses a tenir en compte i també prediccions de cada capítol. Recordeu, si heu escoltat el segon capítol, que els missatges més interessants seran comentats i compartits amb tota l'audiència. I dit això, i també recordant-vos que podeu venir de públic, que avui no ha vingut ningú tampoc, no sé per què. Avui ni tan sols me mare m'ha contestat per què li dèiem xulatina al Penny. Quines coses. Ni me mare m'ha parlat, Qualsevol diria que hem gravat 2 capítols de cop. Qui ho hagués dit? Mira que ens hem canviat la roba i tot, per l'aparença de que no, i després... Perquè el podcast, el TikTok quedi més maco. Vale. Dit això, anem a explicar una mica de què va Tinc Enveja. Aquest una mica és relatiu, perquè fent la sinopsi, ostres, m'ha fet mandra i tot, vull dir, és una mica enrebaçat. Estem d'acord que aquest capítol no ens agrada especialment, és que, a més, dura com 30 minuts. Els capítols de Plats Bruts tenen una cosa especial, que és que no hi ha una durada fixa, no? El capítol anterior, Tinc por, dura 24, aquest dura 30, el següent no sabem quan durarà, esperem que no duri 2 hores, però qui sap? I per això, i en consonància, el nostre podcast tampoc té una durada estipulada. No, tampoc. Ni falta que fa. És lo que ve. Prou feina tenim. No, a part, també és una de les gràcies del podcast, no? Que no hi ha un format tan tancat com a la ràdio, no? No t'has d'ajustar tant a un horari. No has de fer com a la competència, que sempre estan dient, estan corrents, digues el guanyador del concurs, perquè... Aquesta cosa que veus, no? Des de la pantalla aquesta del mirall que es veu, que és una direcció que fa com... Sí. I és com, bueno, tot el que volia dir és que no sé què, ja està. Aquí el més semblant que tenim és que hi ha el David Gascon al costat, i si veiem que s'avorreix molt, llavors potser hem de pensar... Les cares, David, les cares, no? Dic en plan, regirem per això. Has fet una referència a Aquí no hi quien viva, al Plats Bruts d'Espanya. Total, estic d'acord amb això. Tampoc l'he vist, Ja... Hòstia, dona molt de sí, el David. Podem fer 1000 podcasts de... Has vist els Simpsons? Sí, els Simpsons, sí. Però no tot sencer, no tot sencer. Es nota que aquest capítol no en tenim ganes de parlar-ne, perquè... Hòstia, jo us anava a fer una altra pregunta de Plats Bruts, ara sí entrant en tema, però no del capítol, sinó de Plats Bruts, perquè jo estic començant com a implicar-me una mica, no?, en el tema de dir, l'ore de Plats Bruts, no? Anem a investigar què és cànon i què no és cànon de Plats Bruts. Tenen germans els protagonistes de Plats Bruts?
perquè de moment no s'ha dit res i... Els dos són fills únics, oi? Em sembla que sí. Els dos són fills sí, perquè sí que es veuen els pares i tal, però crec que els dos són fills únics. L'Emma no sabem res. De l'Emma... A part, bueno, de coses que no podem dir. Exacte. Però crec que sí, que no tenen germans. Val, és que hi ha un d'aquests, una eina que fan servir molts guionistes, no?, en sitcoms i tal, que és el si no s'ha especificat, li fiquem un germà al cap d'uns quants capítols que faci un cameo o algú famós. I no sé si això passa amb Prats Bruts. Estàs demanant spoilers tu mateix, Jo estic demanant. Bueno, està fent previsions, que és una de les funcions del David. És veritat. Clar, fer previsions... Soc el Tomàs Molina de Prats Bruts. Bueno, comencem ja a parlar del capítol. La sinopsi, ja ho us faig la sinopsi de Tinc enveja. El David i el Paul fan un pacte. Si només un dels dos aconsegueix un paper al nou Shakespeare de Mario Gas, i renunciarà. D'aquesta manera no abandonarà l'altre amb l'obra que estan preparant junts. Mentrestant, el Marc, el nou becari de Ràdio Bufarull, segueix el consell del López i la lia, inventant-se l'informe del trànsit quan no troba el paper amb la informació. Quan el López descobreix que el paper l'havia agafat ell per fer un ocellet de papiro... Flàcia. De papiroflàcida. Dels gags que m'han fet més gràcia d'aquest capítol. Es sent tan culpable que decideix fer tot el possible per ajudar el Marc a aconseguir una feina fixa a la ràdio. Mentrestant, el David creu que li donaran l'únic paper disponible al Shakespeare, així que demana al Paul tancar el pacte. El Paul ho accepta feliç, perquè el paper li han donat a ell. Però, aleshores, mitjançant el noble art del xantatge emocional, el David aconsegueix que el Paul hi renunciï. I llavors, gràcies a l'enxufe de la Carbonell, se'l queda ell. A partir d'aquí venen una sèrie de mentides per esquivar el Paul, com que la Carbonell està molt malalta dels ulls i han d'anar a Houston, Texas. Al mateix temps, el López ha ajudat tan bé al Marc preparant una entrevista que la Mercedes acaba valorant-lo molt més a ell que no pas al López. I a sobre, el Marc és un desagraït, no? El López vol compartir... És que ens cau fatal, el Marc. Sí. És un actor que després va sortir al Super 3, es veu. Feia de l'Emac. Ho comenta algú a YouTube, crec. Vale. Torna a sortir més aquest a Plats Bruts? Ja ho veuràs. Perquè jo he pensat, no tornarà a sortir aquest, o si surt, sortirà molt poc. Bé, el Marc és un desagraït que no vol compartir el mèrit amb el López, no li vol agrair en absolut l'ajuda que li ha fet, no? I se n'està aprofitant. Total, que el López decideix sabotejar la prova per treballar a la tele que ha de fer el Marc, fent que l'entrevista que s'ha de preparar l'escrigui ni més ni menys que el Ramon. Bueno, amb la Pilar Rahola poc has parlat. Sí, és veritat. Ha de fer una entrevista a la Pilar Rahola i li diu al Ramon: tu què li preguntaries a la Pilar Rahola? Con resultados hilarantes. Al final, per variar, els dos plans surten fatal i fracassen, no? Vull dir, què passa? El David acaba sentint-se culpable i fatal i no pot dir la única frase que havia de dir a l'obra, fa un ridícul espantós i el Paul s'acaba quedant al paper i el López, o sigui, el Marc, el becari del López, el qual ha intentat sabotejar, triomfa amb l'entrevista a la Pilar Rahola que ha escrit el Ramon, perquè la interpreten a la tele i la Rahola mateix com molt divertida, molt original, amb uns dobles sentits molt ben trobats i, bueno, el tio peta. És a dir, que tots dos fracassen en els seus intents de trair i sabotejar a altres. I fins aquí la sinopsi de Tinc enveja. Molt ben feta. Gràcies. Abans, per inaugurar els comentaris de Tinc enveja en si, hi ha un comentari que no l'he fet jo, sinó @albertjunyent2816, un usuari de YouTube que comenta: la primera escena és una metàfora del capítol al si, no? Si recordeu, la primera escena són el David i el Paul barallant-se, sí. Que resulta que és un assaig de la seva obra, no? Però es barallen per què? Perquè un ha traït a l'altre pel seu propi benefici, perquè té una meta, no confondre amb teta, i vol aconseguir-la costi el que costi, no? I això, em sembla... també podem fer això, comentar comentaris. A mi una cosa que m'ha agradat... Està molt guai, està molt ben trobat, això. Penso que podem comentar els comentaris de la gent de YouTube. Sí. Els responem les preguntes i tot, no? I així ens fan el podcast ells. Clar. És que m'agradaria, avui estava pensant, m'agradaria que fos un podcast de nivell de friki molt heavy, en plan que sapiguem les trames de cada capítol, tipus, no, en veritat, quan el Joel Joan s'estava preparant aquest paper per aquest capítol i va passar no sé què, no? Vull dir, això no sé si algun dia arribarà, però tenir com informació de cada capítol
surt molt samada. Espero que ens arribi. Una cosa que podríem fer per investigar això és buscar els llibres que es van publicar al seu dia de Plats Bruts. Això seria brutal. Bueno, i de sobte, si ens estan escoltant algun dels actors, guionistes de Plats Bruts i volen venir a convidar-nos, seríem superfelices. Ja us vaig dir que tenim el correu de Sergi Pompermayer, gran guionista, millor persona, l'estimem, l'adorem i esperem que vingui. I també tenim el correu, això no us ho vaig dir a l'últim capítol, però us ho vaig dir pel grup de WhatsApp, tenim el correu d'Oriol Grau, director de la sèrie, el qual també admirem. Això jo no ho sabia, no estava al grup encara. Doncs, Betty, tenim el correu de l'Oriol Grau. Brutal. I som molt fans d'Oriol Grau. I Jo tinc molt de morro, li puc enviar jo, si voleu. Com vaig fer-ho amb vosaltres. Doncs mira, ets l'encarregada de contactar amb Famosetes. Tot i que l'Anna també es va oferir a fer-ho, la nostra Carbonell. Xulíssima. Així que ho podeu fer a dues bandes. Podem acribillar-los a missatges fins que contesti. Jo li envio també un Oriol Grau. No sé res de la teva feina, però tinc un podcast. No, Que es diu l'Oriol Tinc Grau se'l coneix potser més com a Palomino. A part de dirigir Plats Bruts, sí. Què? Sí. Estic flipant ara mateix perquè no sabia això. El Palomino és el director de Plats Bruts? El Palomino, el de les orelles xules? Sí, bueno, el que feia la imitació Sí, d'aquell i personatge, realment ell és una persona normal. Bueno, m'agradaria que s'aprèn alguna cosa, ho he pres això, em sembla fortíssim. És el Mr. Bean de Catalunya, què penseu? És el Mr. Bean de Catalunya. No, que sí, potser, tot i que Palomino era molt xerraire i Mr. Bean no xerra. Això és veritat. Tornant a Tinc enveja, i a la primera escena, com acaba aquesta primera escena? Doncs que diuen, no, això d'escanyar-te no queda bé perquè estic aquí penjant com un escapulari, perquè el David és molt alt, així que ho canvien per un cop de puny. I el cop de puny, el David li fa un mal increïble, el Pol diu, home, això és massa exagerat, el públic no s'ho creurà, però és que li ha fet mal de veritat. David, com a actor, amb quina freqüència passa això? Això m'ho he apuntat per comentar-ho especialment. Dues coses a comentar. La primera, he pensat, què és un escapulari? I després he pensat, saps què? No ho busquis, perquè anirà amb el teu personatge de no saber de què va el tema. Collons. Pregunta-ho al podcast, què és un escapulari? Jaume, tens pinta de saber-ho, jo no ho sé. Sí, ja et dic, vaig anar al Gran Dictat. Forma part de la teva personalitat, això em sembla fortíssim. No, és que aviam, no tinc filologia, però això m'ho convalida una mica, saps? I també vaig anar al Picalletres de Canal Tarragona. O sigui, no molt Lluís Gavaldà TV3, però bueno, està bé. Se't dona bé com de la trajà i tal. Vols que fem una prova? Em sembla genial perquè sempre penso que és un do que tinc que mai l'he pogut explotar. De lletregeu escapulari. E-S-C-A-P-O-L-A-R-I. Hagués dit el mateix jo. Sí, s'escriu així, no? No ho sé. Jo hagués posat una U a la O. Jo estava dubtant entre si una U Escapulari. i una O, però... D'escàpula? És que no tinc el mòbil damunt, si no ho buscaria. Va, jo Vaig a buscar-ho, vaig a buscar-ho. Què carai, vaig a buscar-ho. S-C-A-P-U-L-A-R-I. Mamma mia. A veure, Vale, ara sabrem qui guanya escapulari. el Picalletes de Tinc Podcast. Escapulari és amb U. No! Sí! És amb U i es tracta de dues peces associades a l'Església Catòlica, no? Que formen part és veritat, no me'n de la recordava vestimenta monacal. Waka waka. És a dir, que són Tens com... un tic amb això de Waka Waka, Sí, Jaume. és com la meva frase cèlebre. I de la Shakira també. Doncs sí, que això ho portava gent com peces de tela que formen part de la vestimenta i que tenen imatges gravades de motius religiosos. Ah, així que això és un escapulari escrit amb U. Doncs digue'ls fixa't. al IEC que estan equivocats, que van bo. I sobre això dels actors pagant-se i fins a quin Amén, punt és home. veritat, m'he apuntat lo de fes-ho sempre així, que m'ha agradat molt. Doncs això ho he sentit i alguna vegada fins i tot ho he dit, en plan, m'ha fet mal, però que bé que queda, no? Això podria ser el BDSM també, no? Sí, anem a sacrificar la nostra integritat física perquè creiem que queda més o menys bé a escena quan... Hi ha una frase de Michael J. Fox, Marty McFly. No les he vist tampoc, eh? No has vist? Ostres, doncs Sé que semblarà un meme, però tampoc les he vist. Són molt guais. Regreso al futur o Retorno al futur, perquè no sé per què sempre diem els títols en castellà de pel·lis americanes, i doncs són molt guais, són pel·lis d'aventures molt xules. Doncs aquest actor va dir una frase que gairebé podria ser de Kubrick, perquè veig que no sou massa fans, però és un paio que... Parla pel David, jo no he dit res al respecte. Vale, doncs no he vist res. Kubrick era Bueno, jo crec que he vist el Resplendor i poc més. un paio molt estricte que torturava una mica els seus actors, no? I la frase de Fox és el dolor és temporal, el cinema és per sempre.
Però clar, això al teatre no s'aplica, perquè el teatre és efímer, no? El teatre és allà al moment. Jo feia una obra de teatre on els companys, tots 3 companys d'escena, a més, em donaven bufetades en repetides ocasions. Eren de veritat? I totes les vegades eren de veritat, Uau, hòstia, devia sortir allà vermell com un tomàquet. Em va sortir com una durícia a la galta esquerra, que no m'ha marxat mai a la vida, ja. Què dius, Ara, si em doneu una bufetada aquí a l'esquerra, ja ni un nató. Clar, estava mirant la meva esquerra. Quants anys fa això? Perquè després prescriu, jo crec. Res, fa 6 mesos, potser. Sí? Ah, bueno, sí. Podríem provar-ho. Aquest capítol del podcast està anant per tot arreu. Menys per lo que ha d'anar, que seria parlar de l'episodi. Vale. Sí, totalment. A veure... Però està bé, també, té el seu flow. Doncs... la següent cosa que tinc comentada, tinc enveja, és molt estúpida, però és que no sabia ben bé què apuntar-me. Hi ha un moment que el López, això, quan se sent molt culpable perquè, ostres, sembla que ha arruïnat una mica la carrera del Marc, diu que se'n va confessar. Ai, sí. Ho heu fet mai, anar a confessar-vos? Jo he de dir que jo he fet la comunió, ¿vale? No estic massa orgullosa al respecte, però recordo que havies de confessar-te abans. Sí. I jo aquell dia em vaig posar malalta. Llavors no ho he fet mai. Ole, doncs tens acumulats tots els pecats de tota la vida, 100%, i no tinc cap intenció de fer-ho, la veritat, així que em quedaré així. Pecadora i orgullosa. Allà tu. Jo tampoc m'he confessat mai. És més, a mi em van donar l'opció els meus pares, després d'haver fet religió tota la vida fins a 6è de primària, em van dir, vols ara fer la comunió? I jo vaig preguntar, i això què implica? No? I em van dir, doncs has d'anar a catequesis, que són unes classes extraescolars, i vaig dir, no. Un tio llest, la veritat. I em van dir, però et donen regals? Al fin, no compensa. No compensa tantes hores per res. Home, però et podies vestir de mariner. Ja, perquè crec que eren 2 anys, de catequesis, no un. No estic segura. Però sí que era molt de temps i era per les risses, no? En plan, jo, per el meu cas, era perquè els meus germans ho havien fet i jo pensava, bueno, no pels regals, sinó per tenir un dia especial per mi, ego trip, realment. A mi el que em va agradar més és que anava vestit de mariner. O sigui, l'has fet i vestit de mariner, Jaume. Sí. Ara podem penjar una foto. Sí, exacte, si això és un TikTok en algun moment, com que hi hagi una foto aquí del Jaume, pum, mariner, perfecte, m'encanta. O podem penjar-la a l'Instagram, on sigui, saps? També. Amb música de mariner. Sí. Oh, millor, com com les Pirates del Caribe, no? El que volia fer era o bé la música de fons de Bob Esponja o... Sí, perquè hi ha una música de... I tu? Hi ha una música de fons que és una mica això que estava tararejant, però no ben bé. Mira, ara passen gavines, precisament. És la música que haurien de posar a totes les comunions, La de Bob Esponja. Sí. I que el cura, ¡no os oigo! O bé... Vull explicar una anècdota molt interessant parlant d'això, quan acabis. El mariner més famós de la història, Popeye. D'acord, digues. Total. No, vale, és que parlant de músiques de coses que feien els nens, jo, quan era jove, bueno, ara també soc jove, no? Però quan era més jove encara, feia gimnàstica artística i competia i tal, no? Allò de les tires que fas... No, hi ha 2, la rítmica, que són com de tires, masses, manos libres, el que sigui, i l'artística, que és el de la Simone Biles. Les anelles, potro, barra, no? Sí, anelles amb la masculina... Bueno, aquesta moguda, total que... Terra potro barra és un nom molt xulo per un podcast de gimnàstica artística, que sí? És veritat! I asimètriques. Allà, Sí, està molt bé. Ho tenim allà. Molt bé. Vale, llavors... Tampoc tinc ni idea d'això. Però terra potro barra, cavall fort. Vale. Sabeu de què tinc enveja? Dels altres capítols menys caòtics que aquest? D'acord, continuo amb l'anècdota. No, acabo amb això que es farà molta gràcia. Digues. Competia amb diversa gent, llavors una noia del meu club competia amb la cançó de Plats Bruts, vale? La seva cançó de la coreografia de gimnàstica era para, i tota la moguda després, vale? Qüestió que el Jordi Sánchez, l'actor que fa de López, era pare d'una de les nenes que també competia contra nosaltres, d'un altre club, i no ho sabíem, això. Llavors era molt guai perquè cada cop, clar, això no passava un cop a l'any, passava diverses vegades a l'any, 3 o 4, depèn de les competicions que et classifiquessis. Llavors havia d'escoltar com sonava la cançó de Plats Bruts mentre ella estava al públic així, amb aquesta cara de pòquer, mirant la tia competint amb la seva cançó. Em semblava molt èpic. I ens va fer molta il·lusió la vegada que veure que el Jordi Sánchez estava entre el públic, escoltant com la col·lega
competia amb la cançó de Plats Bruts. Jo tinc una connexió amb Jordi Sánchez, també una connexió, m'he passat... Doncs a veure si demanes al Meli que vingui. M'he passat tres pobles amb la paraula, però així feia més hype. No, jo treballava durant un temps a PortAventura, vaig treballar unes quantes temporades a Halloween, en mi època de querer ser actor. En sèrio? És el meu somni, fer com de persona que fa por. Sí, però no és tan divertit com sona. Bueno, vull dir... El primer any sí, perquè feia de Beetlejuice i llavors em deixaven suelto pel carrer, saps? Em deslligaven pràcticament i jo anava allà a les 10 del matí, soltada Jaume. Liberat el Kraken. El Beetlejuice, em sembla xulíssim. Sí. Tampoc l'he vist Beetlejuice, Hem dit el seu nom moltes vegades ja, però no apareix. Quan feia de Beetlejuice, que anava suelto per allà, pel Far West, fent el que em rotés, era molt divertit. Però estar allà en un passatge del terror, no tant, perquè et converteixes bàsicament en l'ocellet del rellotge de Puput, saps? Quan passa gent, surts allà com en un resorte i crides. Aquesta era la meva feina, saps? Molt avorrit, molt pesat. A més... Però deu ser... Com que avorrit, Jaume? Quan estàs allà no sé quantes hores al dia, amb uns efectes de so tan forts que has de portar legalment taps a les orelles perquè si no et pots quedar sord, ja et dic jo que perds una mica la gràcia. Perquè no devies tenir companys a prop, pot ser? Sí, clar, si tenia algun company a prop encara, perquè si no passava gent, doncs xerràvem. Llavors feies un susto i ja està, en plan, ja està. Sí, sortia i la gent, i ja està. Doncs el cas és que una d'aquestes persones que quan jo feia va ser el Jordi Sánchez. Vas assustar el Jordi Sánchez? Sí. Èpic, això és brutal. Sí, després tothom ho comentava. Jo vaig treballar 3 temporades a l'Hotel Kruger, al Tibidabo, vaig fer d'actor a l'espectacle. De qui feies? És una de les feines que li tinc més bon record. Jo feia com 5 o 6 personatges, depèn del dia, ens anàvem rotant, no? Perquè no es fes avorrir. Flipant i m'està encantant perquè era el meu somni de petit a fer això. Doncs jo feia d'Aníbal Lecter, del Botones, que està a l'entrada, de Frankenstein alguna vegada quan faltaven els que ho feien oficialment, feia de Dràcula, una de les feines que els hi tinc més carinyo, però era precisament perquè teníem molt bon rotllo amb els companys i el fet de treballar allà, encara que fos una feina més o menys repetitiva, t'ho feia molt amè. Jo m'ho vaig passar molt bé treballant allà. Una pregunta també hem de dir que el David encara és actor. Jo va arribar a un punt que vaig acabar fins als ous. Per tant, a ell li agrada més aquest tema. Però us puc fer una pregunta així com de persona que mai ha treballat d'això? I tant. Us van pagar alguna vegada? Sí, home, sí. Si no hagués estat 3 temporades. El Jaume no. A mi que... Si no haguessis aguantat tant i era part del que et molava. Home, era també la meva feina. Vull dir, si no hagués hagut de fer altres coses, no m'haguessin permès fer. Aclareix pagar amb o amb A. Perquè... A me. És que ella deia pagar d'hòsties i tu has entès pagar de cobrar. Hòstia. Jo he flipat i clar, cada dia em pagava. Jo supercontent, estava allà com, oi, sí. Si no l'hagués aguantat, jo flipant, tipus, bueno, pues per això t'he dit que ets una mica, no? No us dic que em peguen a l'escena. Sí, però sí que em van pagar, sí. No tant com alguns companys meus, però a mi m'havien donat amb una xancleta al cap. Que fort. Fent de quin paper? Fent de zombi, que a més va ser molt humiliant. D'aquests que surten de la presó de l'Hotel Kruger. Exacte, sí. A veure, quins papers havies fet? És que m'encanta aquest tema. I mira que jo soc una cagada, que jo l'Hotel Kruger me l'he fet una vegada més prin, però... Doncs mira, nosaltres sempre portàvem pinganillo per anar avisant de les coses de riscos i de tal. Doncs vigileu amb aquest grup que van molt esbarats, no us hi apropeu molt, que us poden fer mal, etc. no? I el meu company que feia Frankenstein ja havia avisat de vigileu, no us acosteu molt amb aquests, perquè hi ha una senyora que s'ha tret una xancleta i la porta a la mà com una arma. L'està fent servir d'arma. I jo just en aquell moment estava sortint de la reixa. I ja era tard, ja m'havia donat amb la xancleta al cap. Més que mal, va ser humiliant, simplement, no? Clar, això m'ho imagino com els dibuixos. Devia sonar boing! Clar. I jo, en aquell moment, evidentment, vaig sortir completament del personatge i li vaig dir, senyora, ¿me ha dado usted con una chancleta? I això disfressat de zombi, evidentment, o sigui, caracteritzat. I em va dir, sí. I jo, ¿pero qué se cree usted que está haciendo? I vaig tenir com una conversa molt civil amb una senyora, a la qual després vam fer fora, evidentment, per haver agredit un actor, però el pitjor no va ser això, va ser el tornar al vestuari i explicar això i que els meus companys de feina s'enriguessin de mi perquè havia estat ridícul. O sigui, si m'haguessin partit una dent o un llavi, hagués pujat allà i hagués rebut l'empatia de tothom, no? De pobre David, que l'han agredit, que no sé quantos, però em van donar una xancleta de merda al cap i no em va fer res i vaig ser la riota del vestuari durant uns quants dies. A mi, com a Beetlejuice, no em va pagar mai ningú, que jo recordi,
però sí que una iaia em va tocar el cul, que és molt desagradable. No sé què és més estrany. Bueno, segurament la segona cosa, evidentment. D'acord. Doncs tinc enveja, és un capítol. Ostres, és que ens estem anant... Però és que jo vull fer un podcast sencer parlant de les vostres experiències treballant d'això, perquè em sembla interessant. De què anàvem? A tot això, tinc enveja, va. Això és un podcast? Trec una reflexió. Sí, endavant. Del capítol. I és que em fa una mica de gràcia, tinc una mica de reflexió al respecte del tema del David, no? Que ja és el tercer capítol, i el David li diu al Pol, ets el meu millor amic. S'acaben de conèixer, ¿vale? Sí. LOL. Llavors, jo penso en tot això, ja veient totes les coses que hem vist del David i tal, és que el David és un personatge que té com molta desitjabilitat social, que li diem a la psicologia, no? Que és les ganes aquestes de quedar bé. Vull dir, no és ningú secret el que estic dient, no? Com de sempre com donar com aquesta perspectiva de que és una persona bona, no? I que li costa molt dir les coses dolentes o les coses que fa així com malament. Com és el cas de quan accepta el paper i no li sap dir al Pol o no és capaç de dir-li. No? Igual que passa amb quan el David no és capaç de dir-li als seus pares que ell estudia teatre fins que el López no ho fa. No? Llavors, com que el David té aquesta cosa de sempre haver de quedar bé amb tothom i és una part de la gràcia del seu personatge, no? Que el porta un límit tot el rato de fer coses superestranyes. Sí. Alhora és un capullo, perquè té molta desitjabilitat social, però en aquest capítol veiem que és un puto capullo. En plan, agafa aquest paper d'una manera superegoística, a sobre recriminant primerament que el Pol era egoista quan l'havia acceptat. Sí. I crec que és una dicotomia així com estranya, no? Ser un capullo i ser egoista, però alhora com tenir tota aquesta desitjabilitat social, i penso que aquesta balança estranya fa que el personatge sigui tan interessant, també. M'agrada fer servir aquesta paraula i vaig a veure si la faig servir bé. Quan el David acusa el Pol d'egoista, està fent una projecció, no? Sí, pot ser. Està acusant-lo de coses que fa ell mateix. Jo, ja que has fet una anàlisi de personatge tan interessant, volia analitzar una cosa sobre el López, que em sembla molt curiosa d'aquest capítol, no? Que és que al principi està passant de tot completament, està fent pajarites amb els informes al trànsit i quan el Marc està estressat, hosti, que no trobo la informació, diu, bueno, inventa tu, si no ens escolta ningú, total. O sigui, és un passota total, no? Però quan té la culpa dins seu i se sent fatal, per ajudar el Marc escurra una entrevista que veiem la Mercedes com no l'havíem vist mai, ni se la veu en cap altre moment de la sèrie, crec, que és admirant, no? I elogiant el treball del Walter, no? Està dient, està ple de matisos, és la millor entrevista que he vist mai. Llavors, el López ha escrit aquesta entrevista. Vull dir, el López podria estar en una situació a la seva vida molt millor si no fos tan passota, no? És interessant, si no això. fos tan derrotista és igual, no ens escolta ningú, tant li fa. Em sembla, vull dir, que també que això fa que el personatge sigui tan pringat i tan interessant, no? Tan contradictori també en si mateix, no? És una persona que en realitat té talent, però no és capaç d'aprofitar-lo perquè té, doncs això, un pessimisme que el bloqueja o una sèrie de problemes dins seus, no? Que l'aturen. Total, jo també ho he pensat això, no? Com que aquest tòpic que hi ha que diu que sota pressió sempre treballem millor, i jo penso que aquí entra aquesta cosa, no? I com que ell havia de fer el guió en una nit, i l'estava corregint, llavors com que allà deixa tot el seu talent sobre la taula, però quan no, i no té una exigència, tot ens rasquem els collons, no? Una mica, o els ovaris. Vull dir, com que sota pressió al final ens posem les piles i veiem que sí, i sí que penso com d'ostres, doncs quina pena, López, que tinguis un contracte de basura i estigui treballant així si realment tens talent, no? Sí, és un paio I també hi ha un tema d'anonimat dintre d'això, que potser si la Mercedes hagués vist aquest mateix guió fet pel López, no l'hagués vist tan bé. Tens raó, clar. A mi això m'ha fet pensar en l'efecte Pigmalió. El coneixeu, aquest efecte? Explica-me'l. O sigui, és la relació entre les expectatives, el David ja sabem que no coneix res. Jo pensava que feia somriure de que sí que el coneixia. Conec l'efecte, però no he vist la pel·li. O sigui, no hi ha una pel·li. No hi ha una pel·li? Hi ha una pel·li. És un antic mite. Hi ha una pel·li que es diu Pigmalion, que està inspirada mínimament en el mite. No, no és una pel·li gaire coneguda. Digues. Bueno, en fi, l'efecte Pigmalió, recau en un antic mite de la mitologia grega o romana, no ho sé. Greco-romana, i així et cures d'espans. I és una persona que agafa una estàtua i aquesta estàtua va cobrar vida, no sé què, però bàsicament el que ens explica és com les expectatives versus la realitat o el resultat o el rendiment de certes persones, no? Llavors, es va començar a creure bastant amb això i es va fer un experiment amb el qual posaven una classe, agafant un grup de nens, no? I posaven uns nens, o sigui, com estaven tots repartits a nivell de CI i de capacitats, ¿vale? Però als professors els va dir que aquest grup de nens, grup A, m'ho invento, té altes capacitats i el grup B no. Llavors es va demostrar com que el grup A amb altes capacitats, les professors els puntuaven molt millor, estaven molt més a sobre perquè veien que tenia molt més potencial que el grup B, que realment eren iguals. Llavors aquí es va com demostrar el tema de l'efecte Pigmalion, no? Que és que les expectatives que tu tens sobre una persona també afecten amb el rendiment que tindran
segons els ulls com tu el vegis i els resultats que tu donguis, no? Si ets la persona que està per sobre, que diguem. Clar. M'ha fet pensar en això quan he llegit aquesta part de tot això del Marc, el becari. Aquí entra... Bé, estem donant la raó a la gent que diu és que aquest profe em té mania. Ostres, aquí em semblen coses molt interessants en molts aspectes, no? En el primer, perquè el López no està treballant per ell, està treballant per un altre. Sí. Que això a vegades passa, no? Que t'autosaboteges i tu tens talent o tens certes habilitats i després en tu mateix no t'ho saps aplicar, però perquè tens un nivell d'autoexigència molt gran, però quan treballes per un altre, que no hi ha aquesta pressió, que te la treus a sobre, llavors és quan dones el 100% de tu. Sí. I això ho veig molt, no? En gent que guionitza a vegades i que les seves pròpies obres no aconsegueixen tirar-les endavant, però quan escriuen conjuntament amb un company, de sobte són la superhòstia. I també això de les expectatives, a la vegada que veiem, no, aquest efecte de que si tens unes altes expectatives d'algú i tens una posició de poder per sobre d'aquesta persona i l'animes, també quan no passa això, que teniu una relació igual, tens unes expectatives altes d'algú, de sobte és més probable que et decepcioni una miqueta. Què voleu comentar més del capítol? Teniu més coses apuntades? Perquè jo no en tinc gaires, llavors... Jo algunes sí que tinc, a veure, però no sé si m'estic saltant moltes coses, Tu digues. A veure, jo crec que en aquest capítol en general, no, com que el David ens cau fatal. O sigui, el David fa aquest paper de gilipolles, que no l'havíem vist fins ara, i és em cau fatal, però que crec que... O sigui, he vist una dicotomia entre això i el Michael Scott, de The Office, ¿vale? Amigo. Aquests personatges que estan fets perquè caiguin fatal i els acabes agafant carinyo, tipus, ja al capítol 3 diuen, vale, David és un gilipolles, i volem que ho sàpigues, i ens ho podíem ensumar, no? En el moment que no per dir que és ric per cagar, que és de la família Güell, tot aquest rotllo, i de sobte com veus això que fa, com ruïn, egoista, i de que no... Tal, després que veus que ho passa fatal i li agafa un atac d'histèria catatònic al final del capítol, quan ha de dir la frase i sap que el Pol està entre el públic, no? I crec que és aquesta dicotomia entre ser un gilipolles, però era com ser semi-bona persona, per tant, o tenir aquesta desitjabilitat social, com li vulguis dir, que és l'encant del seu personatge, com li pot passar a un Michael Scott, que al principi li cau fatal i després li acabes agafant carinyo. No? Sí, tens raó. Al final és el que el fa humà, no? Perquè si només fos un gilipolles acabaria sent una mica psicòpata, una mica, no? Perfil narcisista psicopàtic. Total. Que penses, aquesta persona... Bueno, que hi ha papers que són així, de sobte agraden, tipus, mira el Raymond Reddington de Blacklist, mira el Berlín de La Casa del Papel, no? Vull dir, com que hi ha personatges que són... Aquest últim l'he vist. Vale. Mira el... Com es diu aquest tio? El Hannibal Lecter, no? En plan, com aquests perfils psicopàtics narcisistes que enganxen. La Zulema, de Vis a Vis. Vull dir que són villanos xulos que ens agraden, al final, no? No és el cas del David, perquè és un pringat pobret meu, però sí que... O sigui, com l'humanitzem i per això ens acaba caient bé. Sí, o no sé si ens cau del tot bé, no ens cau bé, el David. Aviam, vull dir, a mi cau bé. És molt gilipolles. El veig tontet, però fa gràcia. Té gràcia, sento, llavors, vull dir, potser li agafes carinyo no tant per la... Vull dir, sí que és humà, sinó per això, no? Perquè et fa riure. També, vull dir, jo estic donant una interpretació molt més bàsica de per què ens cau bé un personatge que és gilipolles. Home, perquè fa riure. Sí, total, total. Això també ajuda. Que no el voldries com a amic, no, però fa riure. Ai, jo el David com a amic el podria tenir perfectament, Sí? Què dius ara? Jo penso que sí, potser soc menys exigent que vosaltres. Però crec que em faria molta gràcia, la veritat. Sí. I el David et tindria tu com a amiga? Podria ser la seva Emma, no? De sobte, com la veïna del que fa risa. Recordem els nostres rols assignats. Tu ets l'Emma del podcast, el David és el David. Em sap greu, David, t'estàs tornant gilipolles. I no passa res. Jo soc el López. I parlant del López, també una cosa que m'he apuntat com a anàlisi de personatge i el contrast, no? Al final, Plats Bruts és una sèrie una mica de contrastos, no? Tenim el David, que és d'una manera, i tenim el López, que també és molt gilipolles, però potser d'altres maneres, no? I contrasten, a vegades no, a vegades són igual d'estúpids, com a tinc por. Llavors, em sembla interessant, no?, que en aquest capítol tots dos tinguin plans una mica absurds que acaben fracassant, no?, i hi hagi una justícia poètica. Quan el López és dolent i intenta sabotejar el Marc ho acaba patant. Quan el David és dolent i li roba el paper al Pol, acaba fent un ridícul espantós, no? Però la motivació del David és totalment egoista, mentre que la del López, tot i que el capítol es digui tingui enveja, també es pot interpretar una mica com que té un sentit de la justícia i li sembla injust, no? En plan, home, aquest paio com és cara? Vull dir, tota la feina que he fet jo es queda ella al mèrit i no m'agraeix res. Sí, perquè genuïnament ella et volia ajudar al principi, el Marc. Sí, per tant, passa d'això a ser venjatiu, no? Però per un sentit de la justícia intern, una mica. I em sembla interessant això, aquest contrast entre els dos personatges principals de la sèrie. Això de la justícia interna i de la pròpia justícia també em crida una mica l'atenció, no?
T'agradaria tenir-la? No. Un sentit de la justícia. Ets una persona que agafa el que vol quan ho vol. És un nen petit. Digues. No, que sí que em passa una mica, no?, de que cadascú té les seves pròpies normes mentals, no? Una mica, que el que ens uneix tots són les lleis, al final. Crec que era Louis C.K. que deia l'única cosa que està ara mateix prevenint l'assassinat és la llei contra l'assassinat, perquè si no... Jo mateix he pensat al metro de Barcelona, a gent que posa la música molt alta, pensar, ara els hi clavaria un ganivet a l'estómac. Pot ser que sigui una reacció exagerada i que tingui problemes d'ira personal. Vale. Però penso, ostres, aquesta persona... Bueno, que entre el pensament i l'acció pot haver-hi una gran cosa, ostres, no? Vull dir... Clar, això em converteix... M'espanta una mica, això que dius. No, home, no! Mai actuo en això. D'acord. No, dic que aquest raonament dona una perspectiva sobre la raça humana terrible, no? Clar, jo no soc bona persona. Què pensem? Que l'home és bo per naturalesa o que l'home és dolent per naturalesa? Perquè a mi això em genera molt de dilema. Jo vull pensar que tenim una certa moral, i que, encara que fos legal matar, jo, per exemple, no mataria mai a ningú, perquè em sabria molt de greu. No sé. I llavors què penses? Que l'home és bo per naturalesa? No sé... Com versus Rousseau, aquí ens fiquem filosòfics. Lo que da de sí tinc enveja. Sí, vull dir, jo potser ho necessito pensar que l'home és més bo que dolent, que l'ésser humà més que l'home, perquè si no em suïcido. I tu, David, què penses al respecte? Jo crec que, jo vull pensar que l'home és més bo per naturalesa també perquè si no ja probablement jo hagués comès diversos assassinats, no? Tu dius del metro realment, i tal, no? David, t'estàs posant en la situació de David de Plattsburgh, saps? Vull dir, estem veient el teu costat dolent al tercer capítol. 100%, bueno, està bé això. Clar. Vale, doncs estem d'acord, jo també penso que és bo per naturalesa, però després de vegades veig algunes coses i dic, aviam, sí. Para de pensar això, tia, això no treu que hi hagi gent pel món que sigui una mica malvada. Clar, però és més, jo penso que el fet de no actuar sobre els pensaments aquests intrusius que tinc em fa millor persones que la persona que no té aquests pensaments intrusius, perquè no hi ha de lluitar. I jo hi he de lluitar contra aquest instint és que ara mateix... Però que això et faci ser millor persona també és posar una mica el llistó una mica baix, no? Jo sóc bona persona, perquè mira, no mato a ningú. Però sí que ho entenc, en plan, com que potser et fa millor persona el fet de regular-te que no el fet de... Autorregular-te, clar. No poder, exacte, com no poder escollir el que... O sigui, com una cosa que no esculls. Clar, viure en societat. Jo estic integrant-me a la societat. Què deuen estar pensant els oients escoltant això? No ho sé, vale, càpsula de filosofia, ara anem a passar a un altre tema, la gent que ha dit, a veure què parlen avui de Plattsburgh, hosti, aquest és el capítol de l'enemic que t'has passat al Walding Barnett. Aquest capítol està fa molta gràcia aquest capítol. LOL, la veritat és que LOL està molt bé, crec que ens passa molt bé, això és el que importa. Doncs Rousseau, per comptes de Hobbes. Ja està bé, això, també. Vale, puc destacar un moment també que m'ha semblat curiós, si més no? Si us plau. És el moment en el qual la Carbonell parla de, com que fa molts dies que no surt de casa, no sé què, tal, i diu que no s'ha depilat i que s'ha d'anar a depilar, no? Llavors, com que m'ha fet una mica de ràbia, tipus com, ostres, també entenc que és una altra època i tal, però que m'hagués encantat molt per com és la Carbonell i per com s'ha dibuixat el personatge, que fos un personatge que no es depilés, ¿vale? Llavors és com que ensenya la cama i té com zero pèl a sobre, que dius com, què és això, no sé gilet o què lo que... Llavors això, com que tot i que sigui una dona dura de pelar i tal, segueix tenint molts estereotips de gènere, tal com hem vist en aquest capítol, amb això de la depilació, i com vam veure l'anterior, no? Quan parlava del tema del tamany del penis i del rendiment sexual i de l'aguant i tot el rotllo. Llavors, és això, com que ja està i que no sé si és part de la gràcia o no, com han volgut fer com de risa, però m'ha sabut una mica greu. Clar, però pensem una mica, la Carbonell a les eleccions per qui vota? Qui penses que vota? Perquè jo penso que realment, o sigui, independentment de que sigui dretes o esquerres, jo penso que voto a un partit indep. Sí? Sí. Jo no la veig votant, No la veus votant. No la veus votant? La veus més anarquista. Sí. Sí, a veure, si fos espanyola potser sí que es guanyava feia un vot d'ultradereta, però perquè sabem que és militar i tot aquest rotllo, llavors com està una mica xungo. És bastant conservadora, crec, una mica la Carbonell. Tot i que ens caigui bé, la veig una mica com fatxilla. És que és com que podria votar la CUP i podria votar Junts pel Sí, tipus, no ho entenc, saps? Per mi és indep 100%. Fem això amb tots els personatges? Ai, m'encanta! A qui vota el David? El David vota la CUP per pressió social del Pol. Vale. Per tant, el Pol també. Per tant, el Pol vota la CUP també. El López jo crec que vota Esquerra. Sí? Pot ser. Home, està clar, no? Però com que és així poqueta cosa, no sé, potser és més del PSC. Jo és que els he vist 3 capítols, per tant... Clar, tu pots opinar més. L'Emma sí que la veig... L'Emma votaria verds. Verds? Potser sí, sí, hi ha un capítol sobre aquest tema, ja hi arribarem. Sí. El Ramon, què creieu que vota? Hòstia, veus? Hòstia, jo crec que el Ramon vota el PP.
El PP a Catalunya, que no vota ningú a sobre. Sí, perquè és ranci i és pringat. Exacte. I la Mercedes, de sobte, estira el rotllo, però com que no acaba de ser del tot, com un PSC. Tipus que va del rotllo que és Esquerres, però no és, no? Cuidao junts, pot ser. Clar, què pensem? Que la Mercedes és indepe o no ho és? I de quina casa de Harry Potter són, no? Hòstia, aquesta m'encanta moltíssim. Jo crec que són Hufflepuff, tots els homes. Vull dir, com, evidentment, el David el Joan no seria un Slytherin gilipolles? Qui? El David. El David jo crec que no, No és Slytherin no, és un Hufflepuff perquè és un pringat. Per ser Slytherin s'ha de ser una mica intel·ligent, no? Jo crec que Slytherin és la Mercedes, poder et dic. Mira, no crec més. Llavors et diria que Gryffindor potser seria l'Emma. En plan, com la lunàtica de una mica aquest paper, no? I és que estic desenvolupant una teoria que m'estic inventant al moment, Fes. Llavors et diria que... Qui més em queda? Jo, com que no sé de què parles, és que sí. El Ramon... Ostres, el Ramon és un Hufflepuff com una casa. Sí, aquest sí. El Pol... Jo crec que el Pol... Potser el Pol és Ravenclaw, fins i tot. Aquest encaixaria. Sí. Llavors ja tenim les 4 cases, I a mi la Carbonell m'encaixa més a Gryffindor. No sé quin has dit, però... Jo crec que he dit Gryffindor, pues Gryffindor també. O he dit Slytherin, no. No has parlat del Carbonell, crec. La Carbonell, jo crec que la Carbonell podria ser un perfecte Gryffindor. Encaixa a Gryffindor. Vale, jo... Com que no, he dit Slytherin i la Mercedes. Vale. Sí, em sembla superbé. Vale. Estem parlant molt de Harry Potter. Horòscops, és broma. Llavors, hem de deixar clar una cosa, almenys per part meva, J.K. Rowling a la presó. No? J.K. Rowling no ens cau bé. Harry Potter és divertit, però J.K. Rowling, terfa, mal. Vale. Havent aclarit això, volies fer una reflexió de veritat sobre tinc enveja? Perquè em sembla que ho has intentat començar un parell de cops i ens hem anat per les rames moltíssim. No, volia dir com aquesta reflexió que tenia sobre el David, principi, tot el rotllo tal, de l'apilació i tal, i anava jo a moments prefes. Vale, sí, doncs anem a moments prefes. Jo tinc dos, vale, doncs... No moments prefes, sinó dues cosetes a comentar. A veure, intervé. Vale, la primera és que a mi el personatge del Marc em cau fatal. A mi també, home, però... el cancel·lem el Marc ja, I a més, no té càstig al capítol. No té cap càstig, i això m'ha molestat. A nivell justiciero senta fatal. Clar, m'ha molestat, perquè he pensat, punyala del ventre també, el noi aquest. Ostres, quina ràbia m'ha fet el Marc. I que tinguin càstig els altres que s'han aprofitat de la situació, volien aprofitar-se i després no han pogut, i tenen el càstig poètic aquest, està bé, però l'altre, que és un desgraciat, també què li passa a aquest? Mira, el seu càstig, fent un spoiler, és que no torna a sortir Plats Bruts. Pues ja està. Veus? Ja està. Ja deia jo, ja fatal i fora. Ja m'he fixat. Despedido. Hi ha una pregunta que us anava a fer, però el problema és que jo mateix no la sé respondre, que és què preguntaríeu a la Pilar Rahola? Està molt bé, aquesta pregunta. Jo li preguntaria d'on ha tret, o sigui, com ha fet les arracadetes aquestes dels llaços, que em fan una mica de gràcia. Tipus, on les ha comprat? No sé, per preguntar-li alguna cosa així com divertit, fora de la norma. Em sembla divertit. Clar, segons aquest capítol li agraden les entrevistes originals, per tant, qualsevol cosa s'hi val, no? Per això penso com de, mira, quina marca has col·laborat per fer... Tu quan fumes que de liar o ja industrial? Cervesa o cubata, no? Perquè té pinta de fumar, aquesta senyora. No sé dir-te. Jo li preguntaria com es prepara les entrevistes, i fora bromes, aquesta tia té una energia molt alta, sempre. Què me dices? Clar, és que el David és periodista, això no ho sabíeu, estimats oients. Clar. I li preguntaria com es prepara les entrevistes quan va a algun programa i si és que té aquesta energia sempre a la vida o és que es posa en xip, anem a treballar, i li surt després. Però a mi em crida l'atenció, a més com a actor, una de les coses que necessites quan estàs en escena és una energia molt alta, perquè no estàs a l'energia de la vida. Una conversa habitual com podria ser en una barra d'un bar o tal no és interessant. Els podcasts, de fet, ja tenim una energia una miqueta més alta que la nostra vida normal. Per tant, hem de posar el xip de vamos a gravar, no? I és com el moment de vinga, vamos a... Esnifem una ratlla de coca abans de començar. Evidentment. Creieu que es fot coca la Pilar Rahola? Jo anava a dir... Però ho veu supersexy, de sobte, com que fora de context. Has deixat com lo fort al principi i després t'ha fet vergonya preguntar-lo altre, no? Creieu que es fot coca?
La Pilar Rahola, saps? Jo anava a dir, hòstia, estem parlant molt bé d'ella, potser li podríem enviar un clip, aviam si vol venir, però ara ja no ho sé. Perdoneu per això, Com la et veritat. prepara les entrevistes, Pilar? Què? Què dius? Bueno, passem a moments preferits. No, el David ha comentat una de les dues coses. Un altre, sí. És veritat. Un altre, que és el fet que el David li costi molt aprendre's la seva frase. Sí. Això t'ho has preguntat tu, és veritat. Vale, doncs en aquest moment, jo us he de dir, he empatitzat una mica també, perquè a vegades no depèn de lo llarg que sigui el teu paper, sinó de la frase que et toqui. Jo recentment he fet una obra de teatre que té poesia, o sigui que és en vers. No només en vers, sinó en vers, a més, que diguem que no són rèpliques, no és teatre en vers, sinó que és un poemari adaptat a teatre. Ostres! Llavors no estava pensat per ser dit. Llavors les rèpliques no tenen per què anar relacionades l'una amb l'altra. I és molt difícil, sense que hi hagi una associació directa, en recordar-te de la teva frase o de les paraules concretament que anaven en aquella frase, que també estan pensades per un motiu poètic, no per ser escoltades necessàriament, que llavors habitualment si és per ser escoltat necessites fer-ho com més planer, més directe per transmetre el missatge. Sí. I si és llegit, doncs ho pots buscar. Però aquí no ens ho podíem permetre i ha estat com... Em fiquen músiques d'efectes especials, mentre ell parla. Ha estat molt difícil aprendre'm aquest paper i no era extens. Clar, perquè també quan fent això, aquesta obra que dius, no? que el llegir poesia en veu alta, no? El protagonisme una mica ha de ser de les paraules, no? Dels versos, no? Del que ha fet l'autor. Que interessant. S'ha de dir molt bé la poesia perquè arribi realment a la persona que està escoltant. Jo, per sort, me'n surto amb escreix, però... Uau! Vinga, recita, va, fes el verset de Nadal. No, però és que ha de ser una moguda, jo ho penso, tipus, com jo, que soc una persona amb una memòria terrible. Me recordo d'haver-me d'aprendre textos quan estudiava teatre i era una moguda horrible. Era la pitjor part del sector i d'actriu i poc se'n parla d'això. Tipus, que sembla que tot sigui Netflix, Elite, però de sobte la part aquesta d'aprendre's el guió, quin puto pal! Deu ser molt difícil. I llavors, com que la meva pregunta és, pot ser bon actor tenint una capacitat de memòria terrible? És possible? Mireu, un dels actors més famosos de la història del cinema, Marlon Brando, es veu que no s'aprenia mai el text, no? Llavors, per exemple, El Padrino, una de les seves pel·lícules més mítiques, es veu que tu veus el personatge allà fent de Vito Corleone, supercaracteritzat i un actor del mètode, no? Ficat en l'escena, no sé què, no? Molt creïble, va guanyar un Oscar i potser a l'altra banda tenia un tros de paper amb el text, saps? I estava llegint-lo. Brutal, em sembla xulíssim. I hi ha molts actors de Hollywood que avui dia, que tenim tecnologia que ho permet, doncs tenen el pinganillo i algú que els hi va xivant. Sí. Em sembla brutal, la veritat. Jo ara em vaig a comparar amb un actor de Hollywood, però quan jo he de gravar els meus vídeos de YouTube, la veritat, sent una persona que no té cap capacitat de memòria, ho llegeixo amb un teleprompter. Què me dices? No ho sembla, Com nosaltres tot aquest podcast. Exacte. Sí. Com es pot dir 3 prompters. Ja es nota que està tot guionitzat, per això hi ha aquest ordre, aquesta lògica. Exacte. Part de la gràcia. Sí, i tant. Doncs va, moments favorits, quins són els vostres? Qui comença a veure? Va, jo diré el moment del pacte. El moment del pacte, o sigui, és a dir, al principi de tot. Al principi de tot. Sí, per què? A mi m'agrada molt el pacte aquest que tothom sap que no es complirà, fins i tot ells saben que no es complirà, tothom a la vida sap que allò de va, el fem i només si ens agafen els dos el fem al paper. Ja està clarinet. Això està claríssim, claríssim que això no es complirà, però tot i així fan el pacte perquè tenen la petita esperança que no els agafin a cap dels dos. O sigui, ells fan el pacte pensant en el fracàs, directament ja. I això em fa una mica de gràcia, no? El pensar, anem a fer un pacte perquè esperem els dos cagar-la. I és un tema que m'hagués encantat parlar avui, que jo era un tòpic que volia obrir, que era en plan pactes de merda que heu fet amb els nostres col·legues, perquè segur que hi ha un huevo i que no els heu complert, però bueno, això ja serà un altre dia, i estic super d'acord amb això. No, podem parlar. Jo no soc de fer pactes ni promeses precisament per això, perquè dic... És que està una mica lol, és una mica de tenir 14 anys, però jo algun l'he fet que lol. Bueno, vaig fer una aposta. Les apostes me les prenc més seriosament. Jo d'apostes sí que soc. Doncs estava amb l'Helena, amb ma germana, un dia, quan érem encara petits, jo devia tenir com 14 anys o així, i estàvem a Salamanca de vacances i estava ella menjant xiclet. I jo no sé per què vaig dir, jo no necessito menjar xiclet, podia estar 40 anys sense menjar xiclet. I ella, sí, home, jo sí. Què t'apostes?
I No, des de llavors... Jaume. Sí, no menjo xiclet. Has estat 40 anys sense menjar xiclet? Home, no tinc 40 anys, o sigui, encara... No, però dic que et queden, quants et queden? No ho sé, hauria de comptar-ho. Però també a sobre vols menjar un xiclet d'estrangis i ningú se n'entera. Sí, bàsicament. Ja he perdut l'aposta moltes vegades. Helena, ho sento si escoltes aquest podcast. És una confessió que he de fer. Per tant, li dec a l'Helena una xifra molt absurda que vam posar. No és que sigui molt desorbitada, no? Però en aquella època eren petits, per tant, cap dels dos la tenia. Són com... I segur que ella ni se'n recorda d'aquesta... 142 euros amb 75 cèntims. Que en aquella època era una puta millonada del carajo, Home, clar, no? perquè això, has d'acumular aniversaris i Nadals, no? Clar. És un criu. Però sí, t'he de pagar això, Helena, algun dia. No m'ho tinguis en compte. Quins pactes eren els que havies fet tu? I això està fatal, el que diré ara. Ui. Home, doncs si està fatal, Mira, digueu no està molt bé, fort. ho diré, perquè aquí una s'obre en canal. Però, mira, jo vaig fer un pacte. Pel podcast el que faci falta. Ens hem conegut Confessem avui. Dreams. Ens acabem de conèixer, però és que jo soc molt d'overshare total, és la meva Endavant. moda. No, mira, me'n recordo que una amiga que tenia, en passat, ara mateix no te l'han passat, no. però bueno, o sigui, la cosa ha És ressorgit de les morta. seves cenisses, però cenisses, cendres, quin morro. Va fer un pacte de que no l'assassinaria i la va assassinar. No, però me'n recordo que m'ha dit com de... Bueno, com érem molt més joves, no? També com de, ara que som supercol·legues, tal, no sé què, en plan, hem de fer el pacte com típic. És que és un pacte cutríssim, és molt... Va. Com de que mai com ens lligarem amb l'ex d'una de les altres, no? En plan, és un pacte que es fa als 14 anys. El típico pacto no? de respeto, no? En aquest cas no es fa el 14, es fa els grans, però bueno, jo no el vaig complir. Pecadora. Aixeco la mà, la meva actual parella, Coses que La meva passen. actual parella, l'exparella d'aquesta amiga. Uh-huh. Fatal tot. Però va valer la pena ficar la pota? Sí. Clar. I llavors, bueno, doncs, evidentment aquesta persona em va cansar una mica. Me cachis. Tots tenim pecats. Però bueno, Però és la vida. això cadascú fa el que pot i el Pactes que de vol, cagada, no? a tothom li ha passat sí, això, no? No t'estic criticant a tu, sinó tant a ella per cancel·lar-te, saps? Perquè vull dir, al final, quin dret tens tu a decidir què fan els altres, saps? No No el pacte sé. ja estava mal plantejat des d'un principi, jo penso que el vam fer fatal. Clar, no sé Però ben bueno, bé. érem joves innocents, no? Sí, jo Havíem vist moltes pel·lis de Disney Channel. Sí, recordo la Kim Possible, que també ho feien, això. La Zoe 101 segur que sí. No, però d'aquest pal, sí. I a Lilo i Stitch. Vale. Jo sóc molt d'apostes també, perquè soc una persona molt competitiva i la meva parella és molt competitiva també, i ho són per motius diferents. Uh-huh. A ella perquè li agrada molt guanyar, Sí. a mi perquè m'agrada molt fer perdre els altres. Ai, m'hagués encantat perquè t'encanta perdre. Waka, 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 waka. Molt Sí, a mi divertit. m'agrada molt fer perdre els altres. Gaudeixo més fent perdre els altres que guanyant jo. Sí, realment estem veient el teu costat sàdic avui. Sí, realment és... Però de veritat que gaudeixo molt, Llavors, cada 2 per 3 estem fent apostes de veure per coses, les coses més absurdes, com per exemple, doncs, aquesta pel·li jo crec que passarà això, doncs jo crec que passarà l'altre, va, què té apostes? Ja estic superdacord, jo també soc supercompetitiva i això és un tema, sí. Carai. Que està molt malament. A part d'aquesta dels xiclets no en tinc cap més d'aposta vigent. Una cosa és que poc separador els xiclets, t'ho considero superfort. Que portis 14 anys, m'ho invento, sense menjar xiclets per aquesta aposta que la teva germana segur que ni se'n recorda. No, realment, encara em sap greu si alguna vegada... És que el primer cop, o sigui, quan vaig perdre l'aposta va ser per descuit. No va ser amb malícia. Clar, com el joc que hi perds si te'n recordes que estàs jugant. Ai, ara he perdut. Va, Hem ja. perdut tots. Ara hem d'escriure la gent respectiva amb la que sabem que estem jugant per escriure-li i dir-li que han perdut, això es juga amb gent? Home, i jo tant. jugo jo sol. Ara tota la gent que saps que juga, l'has d'escriure un missatge i dir-li has perdut. Me cachis. Hem perdut tots i totes, nenes. Vale. David, el teu moment favorit és el del pacte. Betty? El meu moment preferit és un moment d'humor cutre, perquè és el meu tipus d'humor 100%, Fantàstic. que és com que el David... Estan parlant com sempre junts, al principi de tot. Sempre junts, no sé què, com Shakespeare, no sé quantos, com qui no sé quantos, i llavors el David diu, com Duran i Lleida, com Núñez i Navarro. Em fa molta gràcia, és com un absurd, però és el meu tipus d'humor 100%. És humor tonto, que és el millor que hi ha. Sí, exacte. M'ha fet molta gràcia aquest moment. Jo, de nou, el meu moment favorit recau en una frase del Ramon, que és al principi, quan estan parlant del Marc, i el Ramon diu, però és bon tio! Quan li parlo, em contesta. I la Mercedes li diu, senyal que no té criteri. La resposta de la Mercedes és molt divertida també, però el que em fot gràcia és... Ostres, havia estat a punt de senyalar també com a millor moment aquest, Jaume. El llistó baixíssim del Ramon de... Hòstia, com sé que una persona és bona? Home, em contesta quan parlo, saps? Vull dir, quina vida més trista deu tenir aquest paio.
Brutal. El criteri de bona persona, no? Que és em contesta si li parlo. M'ha agradat molt també el moment del final del Ramon, quan li va el López a preguntar què he de pensar jo del Marc. Sí, perquè està tot el... Quan el López està se sent pena pel Marc, el Ramon llavors està amb el que estava el López abans, que és on li queia malament, no? O sigui, sempre van a la inversa, no? I al final aquest running gag s'acaba amb que el Ramon, doncs això, no? Què he de pensar? Que és un altre cop aquesta persona que vol quedar bé sempre amb els altres, no? I que és una cosa que es va complint, un patró que es va complint. És veritat, potser és un tema recurrent de la sèrie, el quedar bé sense... Vull dir, quedar bé encara que per dins sigui mentida, no? Vosaltres heu tingut aquesta típica conversa també després d'una sèrie o una pel·lícula amb aquella persona que no es decideix i que segons tu vas dient va canviant l'opinió també? Per exemple, per exemple, Westworld, ¿vale? Sí. Sèrie que sí que he vist. Sí. Jo no. Mon pare l'ha vist. Imagina't que diu, que bona és Westworld, la millor sèrie televisiva que he vist mai a la vida, i l'altra persona, sí, és veritat, quina meravella, i tu, però l'última temporada fatal, sí, aquella fatal. I és com que no acaben de deixar clar tampoc la seva opinió, que sempre estan d'acord amb la teva. Jo ho pillo, però t'he de dir que en certa manera també com que crec que admiro la gent que és capaç de canviar la seva opinió segons els arguments que tu li puguis donar. Tipus com que ara es veu com que és ser fake o no ser original el fet de canviar la teva opinió, però crec que és un poder molt xulo poder argumentar les coses i discutir-les i que segons això la gent també s'adapti a l'opinió, no? En plan, em sembla guai que de sobte com jo potser pensés una cosa, em dius alguna cosa i de sobte dic com, hòstia, doncs tens raó. Clar, i no ho he vist així, no? En plan, com, em sembla més admirable que criticable. Hi ha d'haver un mínim de ser receptiu, d'escoltar l'altre, no? Això sí, és veritat. És una cosa que surt al capítol, la tinc enveja, perquè el David li diu discutint al Pol, li diu, puc canviar d'opinió? Sí, no? Sí, puc canviar d'opinió. Llavors, fins a quin punt en la societat que estem se'ns permet canviar d'opinió, no? I per exemple, la cultura aquesta de la cancel·lació, de fa 10 anys vaig dir una cosa i m'ho han trobat en un tuit, doncs ara ja no puc treballar perquè fa 10 anys i si no m'he de disculpar, dius, home, doncs ja no sóc aquesta persona. Amb el consentiment també passa això, no? Com que sembla que no pugui canviar el consentiment a nivell sexual, per exemple, no? I clar que pot. Amb venir de gust ja no. Ara ja no. Clar, això pot passar totalment. I és superlícit igual. I en qualsevol moment, a més a més. I tant. Estem arribant potser al final d'aquest capítol i al final de Tinc enveja, com acaba? Doncs que el Pol ajuda el David, encara paralitzat, a fer uns exercicis de teatre, no? D'interpretació. No sé ben bé. David, que veig que se t'escapa el riure. Comenta'ns això, sisplau. Sí, d'adicció, exercicis d'adicció. Exacte. Crec que els guionistes de la sèrie o han tingut molta relació amb actors o han estat actors o han estat en formació perquè realment fan coses... Els actors, no? El David i el López són guionistes. Sí, el David i el López són els creadors de la sèrie i es van conèixer per l'Institut del Teatre, per coses de ser actors. Doncs té molt de sentit, perquè sí que són exercicis que es fan habitualment, no? Això de posar-te un obstacle a la boca per practicar l'addicció és molt, molt, molt habitual. Però em sorprèn que per practicar l'addicció, en comptes de dir paraules que s'hagin d'entendre, diguis mi! I a vegades per col·locar l'energia abans de sortir a escena, jo tinc companys i companyes que donen patades a l'aire o fan sons, o hi ha una concretament que a vegades la veus que s'està concentrant i està fent com... Com això de la Sharpay Evans, no? I el Ryan de High School Musical, tipus... Gran referent. Però això és veritat. O sigui, la meva parella és actriu de musical i la sents, per exemple, a la dutxa i està fent... Que divertit! O fent gàrgares a la dutxa, o fa gàrgares a tot arreu i... O veus que va fent exercicis vocals, i això ho he vist molt amb actrius de musical. Que curiós. Que van fent escalfaments de veu. Jo no, perquè sóc molt poc professional. Quin pare. Jo no escalfo. I us volia preguntar una cosa que no hem atacat encara. Que és, nosaltres hem estat aquí jutjant els personatges i jutjant les seves decisions, però no ens hem posat en les seves sabates. No hem dit nosaltres... Dic, per on anirà això? Què vol? Jo pensava que no, però ens hem jutjat entre nosaltres. No, jo Déu-n'hi-do el que ens espera. Jo encara tenia una idea més absurda, que és
però els personatges no ens han jutjat a nosaltres. M'hagués encantat aquesta també. És just que vinguin el David i el López i diguin pues el Jaume em sembla un gilipolles. Sí, de sobte que entri i Joan i... Una hora i 20 després ens vam entrar. Entren en personatge. No, però no ens hem posat a les sabates dels personatges i és vosaltres què faríeu, no? En la situació del David, per exemple, que se li presenta l'oportunitat després de que se li tenir un presenta, paper. però per què la busca? Sí, no, perquè la Carbonell l'enxufa. Un paio una mica... Jo penso que de principi ja no hagués fet aquest pacte, em sembla... O sigui, em sembla que és un pacte que, en plan de, vale, apliquem els dos i al revés, hagués fet un pacte de dir, si ens agafen ho deixem pel bé de l'altre i ja està, no? Però un cop ja haguéssiu fet el pacte, llavors què? O sigui, agafen a l'altre... Jo hagués intentat parlar-ho, penso. Si hagués sigut el Pol, ho hagués intentat parlar amb el David per ser flexibles, si el David m'hagués dit que no 100%, doncs potser no l'hagués agafat, però m'hagués cabrejat una mica. Si hagués sigut el David, en cap cas hagués fet el que va fer el David, tipus, el David a sobre és això, com el que diu el Jaume, no? Com que es projecta dient-li egoista al Pol, però es nota clarament que l'egoista és ell. Primer, per com voler fer el pacte abans, quan es pensa que l'han agafat, i després voler-lo desfer, no? Un cop agafen el Pol, i després com per agafar i utilitzar la Carbonell perquè l'agafin a ell, tipus, és amor-ro absolut. Jo probablement hagués parlat amb el Pol i li hagués dit, escolta, tio, fes-ho endavant, vull dir, és el que et mereixes, i per dintre hagués pensat, vaya cabron. Veus? Quina sort, no? Sí, jo crec que... però també te n'alegres, perquè és el teu col·lega, joder, no? Sí, te n'alegres. Sí, mira, ja t'agafen a tu una altra cosa. Fa poc em va passar alguna cosa, no em va passar alguna cosa així, no? Però sí que vaig sentir molta enveja, parlant de tinc enveja, doncs vaig sentir molta enveja d'èxits de persones que conec, no? I això, doncs, clar, jo intento sempre deconstruir-me i aprendre i ser millor persona. Me llamo Earl. Ho intentem tots, sí. Me llamo Earl, molt bona. I vaig buscar, i per què em passa això? D'on em surt aquesta ira de sobte? Perquè una enveja, però en plan, hòstia, ojalà es mori aquest cabron. Veus com no sóc l'únic? Sí, també tinc un costat dolent. I bé, al final això respon a inseguretats i a problemes que tens tu amb tu mateix, no? Llavors, tu has de mirar. Clar, passa això, i sobretot si passa fort, has de dir, aviam, quin problema tinc? Què és el que he de canviar? Perquè en realitat això és una notícia superbona, que un col·lega teu tingui un èxit guai, saps? O sigui, el que has de fer és alegrar-te'n i si pots compartir l'alegria amb aquesta persona. Igual que va fer la Betty quan va veure que algú havia fet un podcast a Plats Bots, que en comptes de sentir enveja i odiar-nos, va dir, hòstia, doncs jo m'apunto. Sí. Que guai. És que tampoc hagués tingut cap sentit que us odiés, no? No ho sé. No té cap sentit. No té cap sentit, però hi ha gent que potser en aquesta situació la seva reacció hagués sigut això, no? Tenir enveja i dir, joder, que cabrons, ojalà es morin. Que és una cosa que passarà tard o d'hora, al final. Vull dir, a mi segur. Tindrem haters en algun moment, nois, heu d'acceptar això. Jo deia morir-me. Morir-nos. Sí, no, clar, morir-nos ens morirem també. Una cosa, us dono en compte que amb la broma, aquest capítol que no havíem de dir res, és més llarg que l'anterior, que teníem moltes coses a dir. Més. David, sí? Més, confirmem. Bueno, doncs adéu, no? Vull dir que acabem ja, no? Genial. Molt bé, doncs, com sempre, estem molt contents que ens hagueu escoltat i esperem que vosaltres també. Recordeu que podeu enviar-nos els vostres comentaris o qualsevol cosa que ens vulgueu dir a tincpodcast@gmail.com i seguir-nos a xarxes pràcticament a tot arreu, @tinc_podcast. I bé... Veureu que a TikTok estem el Jaume i jo en tanga, però encara no sabem per què. No. Encara no saps per què. Encara no sé. Això falta molt per això encara. No t'avancis. Jo no en tinc cap de tanga, me n'hauré de comprar un. Del bote comú del podcast, amb la pasta que ens paguin. Sí. Bote per tangues. Podem fer un OnlyFans o alguna cosa. Hòstia, això ja és veus? Un OnlyFans no en tenim, no ens busqueu per allà. Per ara. Dit això, què és el que diem sempre? Humanos, yo os maldigo! Que és el que diem sempre. Per sorpresa, Jaume. Ha quedat tan bé com la resta del capítol.